i senyors, benvinguts a un altre Verihuevo per al diari La Veu. Avui és un Verihuevo un poc diferent, perquè és un monogràfic sobre un personatge que ens ha donat, està donant molta faresa. És una cosa poc habitual, perquè va fer un monogràfic sobre Jesús Albiol. Jesús Albiol, toca'm el Flabiol, el regidor de Vox de Cultura de l'Ajuntament de Borriana, molt amic de Vicente Barrera, el torero. Bueno, Albiol... Ara farem un repàs de les coses d'Albiol. La notícia és que ha censurat la compra de dos pel·lícules per a la biblioteca. El tio té una obsessió en la biblioteca, ¿vale? Ara parlarem. Però la compra de dos pel·lícules, que són Barbie, per a la biblioteca, i 20.000 espècies d'abejas, ¿vale? El tio diu que aquestes pel·lícules no se compren. Total. I dius, què? Per què? No? Ell, bueno, ara vos ho explicaré bé, però diu, ha expressat que si la gente quiere ir a ver una película, ya no va a por un DVD a la biblioteca. Y a més ha dit, ¿quién tiene un lector de DVD en su casa hoy en día? Pues per això estem así, en este raconet, perquè mira, Albiol, mira, lector de DVD, lector de VHS, hòstia, VHS, encara tenim VHS, encara veig VHS, mira que xulo, gris, Aladdin, mira... Operació Oro, història d'Espanya, Albiol, me caguen, hòstia. I la meva xiqueta, mira, mira, li posa DVDs de la Pantera Rosa. A veure, Albiol ha censurat això, senyors, senyors, perquè el raonament de Barbie, 20.000 espècies d'abejas, que ja ho sabeu que és una pel·lícula, la segona, no? És una pel·lícula protagonitzada per una mare i un fill en ple desenvolupament d'identitat sexual, val? Ella ha dit que Barbie supone un empoderament de la dona, un empoderamiento de la mujer. I 20.000 espècies de abejas trata el tema de la transexualitat. Què dius? Jo què sé. Bueno, això és molt greu, senyores i senyors, estem flipant en l'home este, ¿vale? Però també hi ha una cosa que és més greu, que el funcionari de la biblioteca, per les filtracions de l'expedient, està amenaçant-lo, està amenaçant el funcionari perquè ha filtrat això que està passant, i ha dit que caerà contra ell tot el peso de la llei. Me cago en Déu, és Harry el sucio. Bueno, total, que anem ahí. El repàs que podem fer d'Albiol, perquè la gent a voltes no coneix el personatge, és un repàs necessari, perquè des de l'any passat, des que va entrar l'Ajuntament de Borriana, ja n'ha fet algunes. La primera va ser lo de la biblioteca i les revistes pancatalanistes. El tio no trobava la biblioteca, això és el primer que el tio va estar allà dos dies buscant la biblioteca, al final li ho van dir, està ahí, Albiol, la biblioteca està ahí. El tio va trobar la biblioteca i va entrar i va fer, me caguen de vosaltres! El tio volia llevar les revistes en valencià com Cavall Fort, Camacuc, El Temps, el tio volia llevar-les. Al final què ha passat? Al final ha passat que en molts biblioteques del País Valencià on governa PP i Vox, el que fan és diguem, suspendre, anul·lar la subscripció, vale? I això és una reforma de censura. Bueno, fora revistes pancatalanistes. Després els llibres sobre diversitat sexual i familiar, llibres infantils sobre diversitat sexual, perquè jo què sé, Júlia té dues mares, fora. Ell volia que això se n'anara, això és molt bo, volia que això se n'anara, hem parlat alguna volta d'això, volia que se n'anaren a una secció de la biblioteca que posara sexo, una secció adulta, no? Sexo, i que posaren, bueno, igual la idea que tenia era que posaren una cortineta, com en els videoclubs antics, que les porno estaven allà, darrere la cortineta, que tu entraves i el trobaves a ton pare i, papa, què fas així? De pel·lícula que estic agada, i me'n vaig a seguida. Bé, senyores i senyors, les revistes, els llibres sobre diversitat sexual, té una autèntica obsessió amb la diversitat sexual. L'Albiol és el que va retirar una placa en Borriana en honor a les víctimes del franquisme. També va dir que això és que els datos no estan correctos. I després... ja va entrar el tema d'anàlisi, ell va fer uns anàlisi, diguem, artístics, no?, sobre certes coses artístics que ahir vosaltres ja vam flipar, perquè va qüestionar la qualitat artística de Botifarra. Va dir, con ese nombre, que el Botifarra, con ese nombre, ja seran ustedes una idea de la qualitat artística d'este sujeto. Molt bé, va qüestionar la qualitat del Botifarra, ja li van fer un vídeo sobre el tema, però després... ha qüestionat la qualitat artística d'aquestes pel·lícules, de les pel·lícules de Barbie i de 20.000 espècies d'abejas. Anem a veure. S'ha posat en pla Bollero, el del crític de la SER. Carlos Bollero, el tio ha dit que, bueno, esto de Barbie,
Dice, bueno, Barbie puede tener algo de relevancia, ¿eh? Boyero, parlo un poco sin algo de relevancia, ¿eh? Admito que sí que la he visto Barbie. Pero respecto a la película de Steve Zurresola, la de las abejas, su valor es cero, ¿eh? No recuerdo el nombre, pero su valor es cero. A mí, ¿qué? Dice, sí, bueno, exacte. Entonces, nosotros nos plantejamos, dice, este hombre, el món que té este hombre en el cap a nivell artístic, ¿qué és? Quines pel·lícules voldria ell comprar per a la biblioteca? Hosti, podríem, això podríem llançar-ho a les xarxes, eh? Quines pel·lícules penses tu que vol Jesús Albiol en la biblioteca de Borriana? Bé, i també a qüestionar lo de les subvencions. Això és important, senyors, senyors, perquè li ha dit a la pel·lícula de les 20.000 abejas, en subvenciones se ha llevado lo mismo que lo que ha recaudado. Sí, senyor Albiol, ha entrat en el tema. Això és un clàssic, lo de les subvencions i Vox. És un clàssic perquè fins i tot a nosaltres ens diu que soy ultrasubvencionado, que jo dic. Bueno, té una obsessió en criticar les subvencions de la cultura. I això és molt esverós, eh? És molt esverós, Albiol, perquè els datos són molt punyeteros. Diu, això, estos datos són correctes, eh? Diu, el 64%, atenció, dels ingressos de Vox venen de subvencions. El 64%. Són quasi 10 milions dels 15, 10 milions dels 15 que va ingressar en 2022 tenen origen públic. I si s'afegixen 1,9 milions que va rebre com a subvenció electoral, això ho fa un total de quasi 70%. El 70%, el 67,6% de les subvencions de Vox, dels diners de Vox, són subvencions públiques. Què, què? Així que, senyores i senyors, este era un repàs del senyor Albiol, toca'm el flabiol, i recordem que demà, 23 de maig, hi ha vaga per l'escola pública. Això és un no parar. Vinga, va, per a la veu.